M'he ficat en un canal d'aquests de YouTube de misteris ocults i m'han posat al cap com un bombo. Els vídeos es veuen seriosos i hi ha entrevistes amb experts, cartografia de Google Maps, veus en off assenyades, tot i que algunes s'acollonen, moltes dades, molts anys, moltes xifres. Ara bé, el que diuen és una mica agosarat. Extraterrestres campant pel passat, gegants, sirenes i moltes conspiracions per ocultar coneixements. Un vídeo deia que en realitat la llet de les vaques és blava, però que hi posen colorants i que hi ha avions que ruixen les pastures per canviar el color de la llet de les vaques. No, en realitat no hi havia cap vídeo que digués això, però si un dia em poso a editar vídeos, igual acabeu creient que en Freddie Mercury era heterosexual i que les dones, quan diuen sí, volen dir que sí. Conspiracions, algunes poden haver, però sobretot hi ha interessos. Ara bé, el que no interessa és empatxar-te de misteris de pa sucat amb oli per acabar morint sense haver entès res.